Se'ns ha demanat que valoréssim la interpretació musical, la qualitat tècnica, la posada en escena i coreografia, la valoració del públic, la uniformitat i l'actitud i seriositat dels intèrprets. Ens ha costat i hi ha molt poca diferència entre les bandes més ben classificades i més ben qualificades, però amb aquesta poca diferència n'hem de triar una i hem coincidit els tres membres del jurat en declarar que enguany ha guanyat la banda simfònica Unió Musical de Lleida. Preparats?